El visor Rhyme Weaver permet, una vegada que es descarrega tot el programa, poder minimitzar el visor per tal que, al buscar una altra imatge, no sigui necessari carregar tot el software de nou. D'aquesta manera, aconseguirem visualitzar les imatges d'una manera més ràpida. El Rhyme Weaver té la barra d'eines a la part superior i es desplega al passar per sobre de la part superior amb el ratolí. Permet, entre d'altres coses, minimitzar el programa i així, en la següent petició d'imatge, la imatge es veu de manera molt més ràpida.